Soc Ferran Suay, faig de professor de psicobiologia a la Universitat de València. A nivell investigador em dedique a l'estudi de la resposta psicoendocrina a les situacions d'estrès, les situacions de conflicte lingüístic i les situacions de conflicte social en general són situacions d'estrès per als éssers humans, i en aquesta conferència el que fem és presentar una iniciativa que ha sorgit des de la Societat Valenciana de Psicologia, que és un taller que anomenem Taller d'Espai Lingüístic Personal, que està orientat a incrementar el grau de satisfacció de les persones catalanoparlants que volen utilitzar la seva llengua com a llengua vehicular en totes les condicions i que poden aprendre a fer-ho sentint-se més còmodes del que se senten actualment. El que nosaltres fem és analitzar la conducta lingüística des del punt de vista de la psicologia, és a dir, des del punt de vista de l'anàlisi de la conducta individual, que és una perspectiva, un punt de vista complementari al que es pot fer des de la sociolingüística o des de la sociologia. El que fem és estudiar de quina manera les persones catalanoparlants aprenem les condicions d'ús de la nostra llengua i aprenem una condició d'ús supeditada al castellà, i també, sobretot, de quina manera podem canviar això. Podem canviar-ho incrementant els recursos de què disposem per a afrontar aquestes situacions de conflicte, de tal manera que ens puguem permetre de mantenir la llengua, de no girar al castellà quan ens trobem amb interlocutors no catalanoparlants, mantenint tot el temps una actitud de respecte a les altres persones, però també de respecte al nostre dret a viure en la nostra llengua en el nostre país. La conferencia que he dictado esta mañana se puede resumir de esta manera. Vivíamos en sociedades de explotación y de integración social y nos hemos desplazado a sociedades de exclusión social y de diversidad cultural. Y es dentro de esta transformación general que se plantea el problema de, uno, qué debe enseñar la escuela, y dos, cómo deben los maestros o los profesores enseñar y trabajar en este nuevo universo social. Yo diría que el cambio fundamental se puede expresar de tres maneras. La primera es, durante mucho tiempo, los maestros y los profesores tenían asegurado los fines de la educación. Se sabía más o menos lo que había que enseñar, se sabía cómo debía enseñarse, y la escuela era vivida por la sociedad como una institución esencialmente justa, porque lo esencial de las desigualdades sociales se realizaban fuera de ella. Es este trío de cosas que se han transformado profundamente. En primer lugar, las desigualdades sociales atraviesan hoy en día la escuela, y sobre todo, cada vez más, hay una selección escolar muy importante que se ejerce durante el recorrido de la vida de los alumnos. Quiere decir que hoy en día, para reproducir o para obtener una posición social frágil en la estructura social, ya sea como obrero, ya sea como empleados, muchos de los alumnos tienen que pasar por una prueba de fracaso escolar, muchas veces de humillación familiar. Lo cual hace que, por supuesto, el objetivo del éxito del fracaso escolar se haya dramatizado profundamente en nuestras sociedades. Esto hace que hoy en día la escuela no puede más, en la manera en como la concebimos, olvidar de sus consecuencias que ella tiene en la vida de las personas. Cual hace que el juicio que las clases medias o que los sectores populares tienen hacia la escuela es muy diferente. Para las clases medias, la escuela, a pesar de todos sus disfuncionamientos, sigue siendo un útil precioso, incluso cada vez más precioso, de la reproducción de la estructura familiar, porque es el mecanismo idóneo para transmitir una posición social a sus hijos. Y en las clases populares, al contrario, el sentimiento que prima es el de haber sido destinatarios de una promesa de movilidad social por la escuela que no ha sido verdaderamente garantizada por los fenómenos estructurales en los últimos 20 años. Segundo punto fundamental, los fines de la educación hoy en día son de alguna manera nebulosos. Durante décadas se supuso que se sabía lo que había que transmitir. Hoy en día nuestras sociedades tienen más dudas sobre qué parte de la herencia cultural queremos transmitir a nuestros hijos. Y ello supone, básicamente, que haya una selección de conocimientos que nuestras instituciones educativas, en Europa en todo caso, no han hasta el momento realizado plenamente.
y aún más grave que lo que debe ser transmitido, es el hecho que las escuelas como organizaciones están confrontadas a un problema fundamental que es la separación creciente entre, de un lado, la cultura de los adolescentes y del otro lado, la cultura propiamente escolar. Es un abismo que se está insinuando, que cada vez más se abre de manera abierta y que produce progresivamente un sentimiento de distancia, de recelo, de reticencias o de resistencias muy grandes entre uno y otros bloques. Y la tercera gran elemento desarrollado en la conferencia es cómo hacer cuando uno es profesor frente a este conjunto de cambios para ejercer su oficio. Y aparecen una serie de transformaciones muy importantes que exceden la gestión del maestro o el profesor en el aula, pero que se concentran en el cara a cara entre el alumno y el profesor. ¿Cuáles son estos cambios? Básicamente adolescentes de origen popular o inmigrante que no frecuentaban la escuela secundaria, hoy en día, por el proceso normal de alargamiento de la escolarización, transitan por el instituto. Lo cual hace que hay una cara a cara inédito entre los profesores secundarios y un cierto grupo de alumnos que hasta hace muy poco tiempo no pertenecían en la escuela. Esto hace que los fenómenos de tensión, interacción en las aulas se haya incrementado muchísimo y que muchos profesores o maestros tengan el sentimiento de no saber más cómo hacer para poder ejercer su oficio. De allí la obsesión profesional en muchos de ellos de saber qué hacer en las aulas para poder garantizar la disciplina necesaria para poder ejercer su oficio. Estos tres cambios son de niveles distintos, pero tienen profundos vínculos entre ellos. En primer lugar, la escuela es cada vez más percibida como una institución injusta porque es en la escuela, en mucho, donde se produce el proceso de selección social. Segundo nivel, la transmisión del conocimiento es cada vez más difícil porque no se sabe más qué parte de la cultura queremos transmitir y porque la brecha se abre entre la cultura adolescente y escolar. Y en tercer nivel, los maestros y profesores tienen cada vez más dificultades para poder ejercer su oficio en situaciones de disciplina curricular. Lo que ha cambiado en la escuela es que el orden disciplinar escolar en el siglo XIX se basaba básicamente en el discurso de una interiorización normativa, pero en realidad los mecanismos de coercición disciplinaria eran muy fuertes. La mejor manera de comprenderlo es ver las gráficas de la segunda mitad del siglo XIX en las escuelas, básicamente destinadas a alumnos de origen popular, donde había un profesor que leía la clase, por supuesto, había un buen centenar, poco más, de alumnos de origen popular que se alfabetizaban con el profesor, y había entre los rangos, pasando, desfilando, un número muy importante de personas, que eran las policías escolares, entre comillas, que con un enorme bastón hacían la disciplina. Quiere decir hasta qué punto la interiorización normativa era fuertemente marcada por principios activos de coercición. El mundo de hoy es radicalmente diferente. La coercición escolar hacia los adolescentes han bajado, por suerte. Las prácticas de castigo corporal son prácticamente abandonadas en la mayor cantidad de instituciones educativas y los mecanismos de la interiorización normativa de las reglas son cada vez menos verticales y cada vez más horizontales. Es preciso negociar las reglas como aquellos que deben aceptarlas. Desde este punto de vista, la democratización normativa de la escuela es una realidad evidente. El problema es que cuando no se cortan las cabezas, pero se las cuentan, hacer el orden es mucho más difícil. Durante mucho tiempo, cuando un maestro, un profesor dictaba la clase, hacía clases, el rol le daba los elementos funcionales que requería para poder ejercer su oficio. De manera más simple, cuando un maestro, un profesor entraba en el aula, se daba, entre comillas, mágicamente, las condiciones de silencio para que él pueda ejercer su trabajo. Había un pequeño alboroto adolescente o infantil, pero los alumnos se calmaban. Hoy en día, en muchas situaciones, los profesores no tienen más la posibilidad de obtener inmediatamente, espontáneamente o mágicamente, entre comillas, esa paz escolar. Tienen que construirla, que fabricarla. Y para ello es necesario, por supuesto, que logren, de alguna manera, producir las condiciones que les aseguren la capacidad de hacer las clases. Y para eso, la personalidad y los rasgos subjetivos del maestro o del profesor son fundamentales. La fuerza del carácter, pero también la talla, el peso, los rasgos personales se convierten en útiles, absolutamente indispensables para poder ejercer su oficio.
lo cual evidentemente se traduce por un sentimiento masivo en el profesorado hoy en día de cansancio subjetivo, sentimiento de pagar de su persona, como dicen en mal francés o en mal castellano, es decir, el sentimiento de estar cansados, porque constantemente el fracaso personal, profesional, repercute en términos subjetivos. Bé, doncs el que es tractava de fer en aquesta conferència, o més que conferència doncs ha sigut una xerrada, jo crec, era parlar una miqueta dels codis no verbals, la societat, referint-me una miqueta al món africà, de l'Àfrica subsahariana. Clar, com podeu comprendre, es tracta d'un tema enorme, perquè tractar dels codis no verbals en totes les societats subsaharianes és gairebé impossible, i sobretot quan, des del meu punt de vista, és important no tan sols tenir en compte els codis no verbals, sinó també posar-los en relació amb els codis verbals susceptibles de poder aclarir el que vol significar aquest gest o aquest altre fet que pugui ser considerat com un codi no verbal. Després d'haver donat una definició dels codis no verbals, tal com jo ho entenc, és a dir, com uns fets, una definició àmplia, en primer lloc, com uns fets, esdeveniments, mil coses que poden ser que són susceptibles de transmetre un missatge i després una interpretació potser més reduïda, una definició més reduïda, que seria aquells codis verbals, limitant-me a tot el llenguatge gestual, és a dir, tot el que pot transmetre uns gests o certs comportaments de tipus gestual i el missatge que poden arribar-nos a transmetre. Els codis aquests, que en diem no verbals, que és un concepte més lingüístic, jo des del punt de l'antropologia me'ls considero importants, cada societat crea els seus, i que per entendre'ls bé els hem de posar en relació amb altres codis potser verbals, com poden ser les teories locals sobre un fenomen determinat, una certa concepció de la dreta i de l'esquerra, per exemple, amb les coses en la societat, els gestos fets amb la dreta i l'esquerra, quin és el valor que es dona a la dreta i l'esquerra en cada una de les societats. En la societat on jo estava, la dreta en deien el cantó mascle, l'esquerra el cantó femella. A la nostra societat, la dreta està relacionat amb el que és dret, just. En canvi, l'esquerra, en llatí, en deia sinistra, que vol dir la cosa molt negativa, i molts dels nostres costums relacionats amb aquests dos gestos, la dreta i l'esquerra, estan relacionats també amb una certa oposició entre el bé i el mal, entre masculí i femení, com pot ser també amb altres societats, o que tinguin altres societats que potser tenen una visió menys oposada i més complementària entre la dreta i l'esquerra. Bé, això són, doncs, coses que m'he anat dient aquest matí. El tema que m'ha portat avui a parlar o a fer aquesta proposta de treball és el de l'aprenentatge cooperatiu i l'educació intercultural o educar en contextos de diversitat cultural. El que he fet o la proposta l'he estructurat a partir de l'anàlisi d'una experiència real d'aula que està contada amb un format de relat audiovisual i a partir del relat escrit d'una experiència real que va succeir l'any passat en aquest institut i en el que està implicat un docent del centre, Miguel Ángel. Entonces, a partir del relat, el que he intentat ha sigut apropar el que és l'aprenentatge cooperatiu i, en concret, dos eines de treball bàsiques en l'aprenentatge cooperatiu que pot ser una tècnica, una ferramenta d'organització de l'aula des del que és l'aprenentatge cooperatiu. La tècnica en concret és els grups d'investigació i una altra eina de mediació que ajuda tant al docent com als propis alumnes a estructurar la pròpia feina. Són el que s'anomenen les carpetes de treball, el quadern de l'equip. Aleshores, mitjançant el relat, hem vist com un docent que en principi tenia una problemàtica determinada de convivència, de resposta, d'implicació del seu alumnat en l'aula, aconsegueix
mitjançant aquestes dues ferramentes i sense tindre cap formació específica en ninguna d'elles, en el que és l'aprenentatge cooperatiu, seduir al grup, implicar-los en el treball i començar a fer que les coses funcionen, fins i tot aconseguint uns bons resultats escolars. Això és el que es pot veure en el relat i a partir d'ahir, a més, després el que hem intentat ha sigut mostrar el que pot ser el quadern que hem utilitzat ahir, el quadern concret i la tècnica en concret, la que és la dels grups d'investigació. Després de més de 23 anys d'estar fent la feina d'assessorament en centres de tot tipus, de gairebé arreu de Catalunya i d'altres parts de l'estat espanyol i de fora, me n'adono, o m'he pogut adonar, de la dificultat que representa els canvis profunds que ens estem plantejant avui en dia, bàsicament centrats en dues idees, que és una la formació per a la vida i una altra la d'intentar atendre les característiques diferencials del nostre alumnat. Això implica una acció d'ajut en el professorat bàsica. La clau de la millora dels processos educatius només serà possible a partir de la potenciació del mestre que cada dia està davant dels nanos. I per potenciar aquesta acció és clau la funció d'agents externs que facin la feina de recolzar-lo, animar-lo, fruir-lo, ajudar-lo i fruir-lo d'iniciatives, d'experiències, però el més important és el de recolzar-lo en la seva tasca. El que he intentat amb aquesta xerrada és, bàsicament, adonar-nos de, per una banda, les dificultats que planteja els canvis que ens proposem, però per l'altra banda adonar-nos que són possibles sempre i quan aconseguim introduir criteris de reflexió sobre el que fem, però gairebé des del sentit comú, on els conceptes teòrics que hi són i són necessaris, els hem d'intentar saber aplicar, com ara estem parlant de les competències, o sigui, saber aquest coneixement teòric, no per quedar-nos amb ell. Pot ser aquest ha estat un dels errors de la implantació de la LOCSE fins ara, on ens hem quedat més amb la retòrica de la LOCSE, amb els termes significativitat, funcionalitat, projectes, currículums, etc., i no anar amb l'essència, que està molt lligada a aquest sentit comú. La idea és poder entendre uns nuclis clars que convenen tractar amb els companys per poder realment fer una feina apropiada. Bàsicament, entre ells estan la relativització dels continguts. És impossible, del temari, és impossible ensenyar encara, és impossible aprendre tots els continguts tal com els llibres de text ens l'estan plantejant, però hem de tenir en compte que, a més, mai els hem après. O sigui, en tot cas, les generacions anteriors que hem tingut uns temaris semblants, l'únic que hem fet és passar unitats i fer veure que els hem après. De manera que hem superat unes proves, uns exàmens, però després, un cop aprovats, ens n'hem oblidat. De manera que, quan estem dient, i avui en dia el repte és formar per a la vida, està clar que formar per a la vida vol dir per utilitzar-la. És quan parlem de ser competents en donar resposta als problemes que ens plantejarà, implica fer un aprenentatge més profund, un aprenentatge que serveixi, i això implica més temps. El més temps no vol dir reduir els continguts d'aprenentatge, perquè tots sabem que hem après molt menys del que ens van ensenyar. El que ens interessa és no tant ensenyar molt, com que els alumnes aprenguin molt més. I aprenguin molt més que nosaltres, del que nosaltres vam aprendre. El que he volgut fer veure és que tots nosaltres tenim una sèrie de coneixements que els vam adquirir, que la majoria els hem oblidat, i molts d'ells que encara els tenim ens és difícil aplicar-los. Per tant, una idea és no caure en aquest error i, per tant, dediquem-hi temps. Temps a estar amb els alumnes i fixar-nos en el seu aprenentatge. Això vol dir aplicar unes estratègies didàctiques que ja les tenim, per tant, no hem d'inventar-nos res, existeix i, a més, de fa dècades i està a les nostres aules, i el que cal, i aquesta és una de les feines de l'assessor, intentar reconèixer quines són les bones pràctiques i ajudar que entre el propi professorat se les vagin passant uns als altres. Només aconseguirem aquesta millora qualitativa de l'ensenyament si el professorat està animat a compartir
les bones pràctiques. I la feina de l'assessorament seria aquest, de reconèixer aquestes bones pràctiques i ajudar a crear climes en els centres d'anar compartint aquestes bones pràctiques, de manera que tinguem clar això, que uns, ajudant-nos uns als altres, ens és possible el millorar. Que no cal formacions de ponents o experts que tinguin l'etiqueta de ser-ne molt coneixedors d'un àmbit determinat, sinó que el que ens cal és aquest coneixement teòric, evidentment necessari, però sobretot el compartir experiències, el passar-nos receptes, el passar-nos idees, i amb aquesta ajuda entre iguals serà possible la millora de l'ensenyament. Soc Juli Palou, professor de la Universitat de Barcelona, al Departament Didàctica de la Llengua i la Literatura, i en aquests moments, a part d'impartir classes a la facultat, formo part d'un grup de recerca sobre didàctica de la llengua en contextos plurilingües. El grup es diu Plural, i a més estic també en un grup que treballem sobre la llengua oral a l'ICE de la Universitat Autònoma de Barcelona. La conferència d'avui, el tema era l'ensenyament de la llengua oral, o la didàctica de la llengua oral en contextos plurilingües. Llavors, una de les qüestions que he volgut remarcar a l'inici és la importància de conèixer les llengües i sobretot la biografia lingüística dels nois i de les noies que estan arribant a l'escola, perquè em sembla que no és el mateix si parlen una llengua o parlen més d'una llengua, si venen d'un entorn monolingüe, si venen d'un entorn plurilingüe, les llengües amb què viuen quotidianament i sobretot una cosa que he volgut subratllar, que és les xarxes de relacions que estan creant en el seu entorn, que això em sembla que és una qüestió fonamental. A partir d'aquí, doncs, he destacat la necessitat de no tractar la llengua oral en contextos plurilingües al marge o d'una manera de fer diferent a la didàctica de la llengua oral en un plantejament més general que puguin tenir els instituts i a les escoles, sinó que he volgut precisament subratllar la qüestió que ens estàvem plantejant globalment una reflexió sobre la didàctica de les llengües i que això afectava tant amb la situació d'aula normal, per dir-ho així, com aula d'acollida o qualsevol situació a l'escola. Per tant, es tracta de plantejar-se didàctica de les llengües a l'escola i dins d'aquest marc pensar en el paper de la llengua oral, no com a posada a la llengua escrita, sinó formant una mena de contínuum amb la llengua escrita. A mi em sembla que la idea que hauríem d'integrar és que estem parlant d'escoles d'acollida. Per dir-ho d'una altra manera, no té cap sentit en una aula d'acollida o una escola on tots els professors o en tots els mestres no tinguin consciència de la importància que vol dir el que està passant en aquests moments al sistema educatiu, és a dir, que hi ha una arribada d'alumnes amb altres llengües, amb altres cultures, que ens ajuden i ens permeten i fa que ens hagin de plantejar les coses, jo diria, una mica diferent, no? I aquesta diferència està primer en una qüestió de desplegar estratègies perquè realment l'escola sigui d'acollida. Per exemple, és importantíssim que arribin a l'edat que arribin, trobin el que anomenem un interlocutor vàlid, algú amb què s'entenguin, algú que els pugui entendre, si no això crea unes angoixes molt fortes, algú al que se sentin recolzat, i és importantíssim també que visquin la sensació que ells venen a l'escola, que aquesta aculturació que fan de l'escola, perquè és una aculturació, en definitiva, ells també estan aportant alguna cosa molt important a nosaltres. Per això m'ha interessat destacar que
que no es tracta només de respectar l'altre. Això és políticament molt correcte, però no ens diu massa cosa. El que es tracta és d'entendre que l'altre m'és necessari perquè jo pugui aprendre més d'ell i de mi mateix. Aquesta és una qüestió fonamental. I això, hi ha molta gent que insisteix, i jo estaria en aquesta línia, que tenim una bona oportunitat per situar-nos en un nivell de reflexió diferent, en un nivell de reflexió que és, per exemple, el tema que he citat, quan parlem del gènere o quan parlem de com funciona la nostra llengua, entendre que la manera de funcionar i de resoldre aquestes qüestions lingüístiques o no tan estrictament lingüístiques, la nostra manera no és la manera de resoldre, sinó que és una de les maneres possibles de resoldre. I amb això aprenem molt amb el contrast, veient com ho fan els altres, veient i entenent què vol dir que els altres ho facin d'aquesta altra manera i contrastant-la amb la meva, sense mai la idea de voler portar l'altre tal com ho faig jo, sinó d'entendre que potser el gran repte de l'escola ara és la descentralització, no? Aquesta descentralització que jo citava a 3 nivells, sortir de l'etnocentrisme, és a dir, la meva cultura no és la cultura, sortir del sociocentrisme, la manera de concebre el món del meu grup social no és la manera de concebre el món, i l'egocentrisme, la meva manera de parlar, d'expressar-me, no és la manera. Per tant, en aquest sentit, el que és aprendre de l'altre, la interacció amb l'altre, aquesta relació amb l'alteritat, que dirien molts autors, a mi em sembla que és fonamental i que l'escola d'acollida, precisament, ha de ser un exemple clar d'aquesta relació amb l'alteritat que passa per l'escola, però que evidentment també és una qüestió de caire totalment social. I situats aquí, en aquesta situació de la situació discursiva, el que també he volgut destacar és la necessitat de crear situacions d'ensenyament i aprenentatge on els nois i les noies adoptin, d'una banda, un rol comunicatiu alt per resoldre situacions cognitives d'alt nivell. Aquesta és, per dir-ho així, l'eix, el punt de partida. És a dir, es tracta de situar-los en una situació en la qual ocupin un rol comunicatiu d'alt nivell per resoldre operacions importants, no? Perquè la llengua, en definitiva, s'aprèn en interacció amb els altres per resoldre situacions complexes. En definitiva, com més s'aprèn la llengua és així, no? Per tant, m'he referit a la necessitat de crear contextos on s'hagin problematitzats, on hagi d'haver interacció per tractar aquests contextos problematitzats i a la necessitat també de pensar que la llengua s'aprèn usant-la, però no només usant-la, sinó reflexionant sobre el mateix ús que fem de la llengua. Aquest ha estat el punt fonamental de la conferència. Això ha estat exemplificat en casos diferents. En un cas d'una mestra d'aula d'acollida que fa un exercici molt interessant, que és la creació d'un text instructiu amb els seus alumnes per ser explicat a uns altres, i en un cas d'una mestra de secundària que també té una interacció amb els alumnes en la qual, entre altres coses, posen de manifest tot allò que és propi del que anomenem situacions exolingües, és a dir, situacions on hi ha una asimetria respecte al repertori lingüístic que tenen els parlants implicats en aquella situació. I a partir d'aquí he volgut fer veure la necessitat d'adoptar una perspectiva àmplia a l'hora de concebre i analitzar el que anomenem els actes de parla i els que anomenem els esdeveniments de parla, que van potser més enllà dels actes concrets de parla, com poden ser la pregunta, l'agraïment o el requeriment. Els esdeveniments
tan senzills com entrar a comprar pa en una botiga, no? Com resolem lingüísticament aquesta situació, per fer veure que no només la resolem lingüísticament, sinó que a més també l'estem resolent culturalment, és a dir, per fer veure una cosa que ens sembla que és fonamental, i és que la llengua no només és traspàs d'informació, sinó que és construcció de relació. I això, quan parlem de contextos plurilingües, penso que és una qüestió clau. És a dir, aprenem no només la llengua, sinó que aprenent la llengua estem aprenent la manera de construir les relacions amb les persones que estan parlant aquella llengua. Això ho he exemplificat en 3 casos de situació de compra en botigues diferents per veure i contrastar i per veure com això no ens ha de portar a crear estereotips, com això ens ha de portar a crear noves representacions que ens ajudin a entendre la realitat que estem vivint.